Sí, actualment estem treballant en diferents projectes. Un que intenta veure si podem ajudar a la gent que té insuficiència cardíaca fent una intervenció. L'altre que intenta veure el que té a veure l'activitat física i la dieta amb diferents paràmetres de salut cardiovascular. I un que és el que comentaven del temps que passa la gent asseguda, sentada, i l'efecte que té sobre la salut d'aquestes persones, concretament sobre les persones que tenen sobrepès i obesitat. S'ha vist que està molt relacionada el temps que la gent està asseguda amb diferents malalties i, evidentment, molt relacionada amb el que la gent presenti més sobrepès o més obesitat. I la iniciativa el que vol intentar és que la gent estigui menys temps assegut i a partir d'aquí veure l'efecte que té sobre el seu pes, sobre diferents paràmetres de la seva salut, qualitat de vida, en fi, un projecte de recerca. També hem fet i continuarem fent projectes d'àmbit comunitari. S'intenta promoure que les persones facin servir diferents medis de la vida habitual, com per exemple pujar i baixar escales del metro, del tren, de la feina, i intentem fer intervencions d'àmbit comunitari, les anomenem així, i també de l'àmbit laboral. També estem treballant amb persones que estan molta estona sentades a l'àmbit laboral, veient quines alternatives tenen aquestes persones per disminuir el temps assegut. Com ara, per exemple, que en comptes d'enviar-nos entre nosaltres e-mail, que s'aixequem de la taula i anem a parlar amb el company, o que algun tipus de reunions es puguin fer caminant, o que la pausa quan anem a dinar doncs la fem caminant fins al puesto on hem d'anar a menjar. Però hi ha moltes iniciatives d'àmbit comunitari que ens interessen.